treballant amb diferents clubs de tot el món, treballant amb l'Ajuntament, amb els sponsors, gràcies als quals avui podem fer això. I el resultat és que cada vegada que ve més gent, gràcies a ells, podem ajudar més associacions d'ajuda contra la sida, fins i tot amb nens petits, i aquest any operarem més de 25 nens dels ulls amb la Fundació Vicente Ferrer. Tot va començar fa molts anys, amb l'època de l'IRC, que es feien les clàssiques trobades de tots els canals que hi havien, i es va començar a fer la d'ossos també per tot el món. Això ha generat després amb el que són les trobades d'ara, que aquí a Espanya s'estan fent moltes més, com la de Sevilla, Guadalquivir, Madrid, Barcelona, són poder les més importants i a nosaltres ens agradaria estar d'importància com ells, no? Vam començar a fer una trobada de 2 dies, cada vegada s'afegien més activitats i venien més gent de tots els països, no? Des d'Alaska fins a Nova Zelanda. Llavors això va fer que tinguéssim una projecció internacional molt gran. De fet, ens hem convertit en la més important d'Europa, en projecció internacional, el qual vol dir que tenim més gent de més països diferents. I a poc hem crescut tant que ja el poble se'ns quedava petit i per ajudar fins i tot també als veïns a poder descansar més, ens hem traslladat aquí, hem creat aquest village, és el segon any, i bueno, la prova és el que veieu, no? Aquest any hem arribat fins als 5.000 assistents. La visibilitat que volem donar és una mica el que és la filosofia BEAR, perquè està bé, dintre del món gay n'hi ha molta diversió, però dintre de la diversió gay n'hi ha la filosofia BEAR, que per nosaltres és tan simple com m'és igual d'on vinguis, qui siguis, què portes, si portes un Lacoste o portes una camisa del Mercadillo, però la fraternitat i aquesta normalitat dintre de l'homosexualitat és la que volem transmetre també d'alguna manera, no? Fer partícip a tothom, que no per fer organitzar cosa per BEARs vol dir que s'exclugui a ningú, sinó tothom és benvingut perquè ens conegui, es relacioni amb nosaltres i per això es fa en un lloc obert on ara mateix n'hi havia nanos petits ballant amb nosaltres, vull dir, això és lo gran. Cause you do it again, I don't care. All the promises you made.